Hola, bon dia. Estem aquí amb l'Usain Bolt, un dels 100 millors atletes del món. Et demanaríem si ens podries respondre unes quantes preguntes que tenim preparades. Doncs, i tant! La nostra pregunta número 1 és: a quin any has nascut? Jo vaig néixer l'any 1986. On vas néixer? Vaig néixer a Trelawney, que és a Jamaica. Quan vas guanyar la medalla d'or en els 200 metres llisos, que et vas convertir en el guanyador més jove de la història d'aquell temps, com et vas sentir? Doncs a mi em va fer molta il·lusió, vaig estar molt content i vaig disfrutar-ho molt. Ja sabem que totes les proves que has guanyat, or, plata, bronze, ho has fet una de les millors marques. T'has sentit molt content, però quina et va fer més il·lusió? A mi, doncs, em va agradar molt ser un dels 100 millors atletes de la història guanyant en les categories juvenil, júnior i absoluta. I què et van semblar els Jocs de Carifta? Vaig ser el primer velocista en la categoria júnior, en córrer per baix dels 20 segons, amb la marca de 19,93 en els 200 metres. Quan es va iniciar la teva carrera professional? La meva carrera professional va començar el 2004, tot i que vaig competir en els Jocs Olímpics d'aquell any. Estimes a la teva família? Sí, molt, sempre m'acompanyen. Quants germans o germanes tens? Tinc 2 germans, un nen i una nena. El meu germà es diu Sadeki i la meva germana Sherine. Quin temps va ser els 100 metres en els Jocs Olímpics de Londres del 2012? El meu temps va ser de 9,63. Com és que molta gent et coneix com el Llampec? Tothom diu que sóc molt ràpid i com que els llampecs s'il·luminen i no s'estan ni un segon a desaparèixer, doncs a mi m'anomenen així. On vas començar a córrer? Jo vaig començar a córrer a l'escola i als 12 anys em vaig convertir en el corredor més ràpid dels 100 metres. A quin any vas començar a participar en els events internacionals? Vaig començar en el 2002 i vaig guanyar 2 plates, en 200 i l'altre en 400. Quan el 2008 vas guanyar la primera medalla d'or per Jamaica, com et vas sentir? Molt content, molta gent de Jamaica posada en l'atletisme em va felicitar i per les xarxes socials em va felicitar molta gent. A quin any vas tenir un accident de cotxe? Va passar el 2005, ho vaig passar fatal. Usain Bolt, moltes gràcies per venir! Gràcies a vosaltres per demanar-me i per passar una bona estona amb tots vosaltres.